El cinema intenta sempre arribar a un component emotiu per part de l'espectador, que l'espectador s'impliqui amb allò que t'estan explicant i que fins i tot se sent identificat amb els personatges que d'alguna manera està seguint aquella història. I quan te sents identificat amb un personatge, evidentment pateixes tant com el personatge pugui patir o t'ho passes tan bé com el personatge pugui passar-s'ho bé, no? Penso que a molta gent, sense anar al psicòleg, que d'alguna manera o altra li pot servir, evidentment, el cinema per ajudar-lo a progressar a la seva vida, a superar traumes, a superar, potser, situacions complicades que al cinema ell les ha vist reflectides i ha vist d'alguna manera com se solucionaven o com els personatges d'aquella pel·lícula del qual ell s'ha identificat aconseguia superar alguna situació problemàtica a la seva vida. Jo penso que sí que inconscientment ajuda. Per sobre del nivell de qualitat, el que se li té que demanar a una pel·lícula que serveixi d'autoajuda és fonamentalment que la seva història estigui plantejada de tal manera que tu puguis identificar-te amb aquella persona. No fa gaire, per exemple, si no recordo malament, En busca de la felicitat era una pel·lícula que podia servir per molta gent que ara, per exemple, que hi ha la lacra de l'atur i la lacra de molta gent que es queda sense pis, de pensar que la història d'aquella persona, d'aquell home, l'esforç que fa, és possible imitar-ho. Hi ha pel·lícules clarament que, evidentment, al llarg de la història, cada vegada que es veuen, un té molt clar que en gent que tingui greus problemes per sobreviure i que estigui pensant en el suïcidi, Que bello es vivir és un títol que li posaries immediatament perquè s'animés, no? I perquè d'alguna manera o altra sortís endavant i li recomanaries o destacaries el valor que té fins i tot el cine de Capra com a cine d'autoajuda, no? Pautes, no totes les pel·lícules són d'autoajuda, algunes són destructives de per si un no té una capacitat mental forta. Hi ha pel·lícules que et deixen molt destrossat, pitjor del que has entrat a veure-la. A vegades fins i tot pel·lícules de Ken Loach que no són gens positives amb l'esperança futur, o el documental d'Inside Job et deixa al final molt tocat i dius, bueno, en quin món estem vivint, no?